em van comunicar aviam si volia ser hereu aquest any 2013. Primer ho vaig pensar una setmana, després vaig dir que sí, que em semblava bé, ja que els altres meus amics del meu col·legi també havien estat en anys anteriors. I bueno, és un pas endavant i esperant que m'agradi i a disfrutar-ho. Bueno, jo des de sempre que el meu pare se n'en cuida de l'agrupació i molts anys m'havia dit que jo tenia que ser-ho i anava dient que no, però al final aquest any m'han enganxat i també com les meves amigues ho han set, doncs vaig dir, bueno, va, aquest any ho seré jo. I res, una nova experiència i esperem disfrutar-la molt. Veieu que és important aquest acte de l'Hereu i la Pobilla? Sí, perquè cada any és una gran festa per la Garrotxa, ja que en la qual al novembre quan es fa el sopar d'Hereus i Pobilles de la Garrotxa s'acull un gran nombre de persones. Sí, crec que sí, que és una gran iniciativa i que no s'ha de deixar perdre mai. És una bona tradició catalana. Sí, crec que sí. Vale, gràcies.